Va, doncs encarem l'última fita de la ruta, endinsant-nos a l'Escala, un poble que sempre ha girat al voltant de la vida marinera i, sobretot, de la pesca. Tot i això, en l'actualitat la seva economia es basa en el turisme, però encara conserva una tradició que la col·loca en el panorama gastronòmic. No només de Catalunya, sinó internacionalment. No cal que us digui res més, oi? Sabeu de quin producte parlo? Ara, te'n va fent de capità i em sembla que arriba tard a la feina. Home, ja és hora, Marc. Que escolta, em pensava que no vindries. Disculpa'm, tu se m'ha fet tard. Vinga, que hem d'anar per feina. Vinga, va. L'Escala s'ha fet famós a nivell internacional gràcies a un producte, la seva anxova. Ara, la meva pregunta és, per què és tan preuada, per què és tan valorada aquesta anxova? Perquè és un producte d'alta qualitat i la gent que ens dediquem a això doncs, ho hem heretat de pares i fills. És un producte mil·lenari, ja que així ho demostren els jaciments que tenim aquí a Empúries, on a l'època dels romans ja es feia, i sempre s'ha anat seguint la tradició ininterrompudament. De fet, jo penso que el secret és precisament el treball. Sí, és l'amor que tenim a la nostra feina i el que et dic, l'experiència trasladada doncs, de pares, d'avis, de nets, etc. I això ha fet doncs, que continuem doncs, treballant un producte de màxima qualitat i molt enriquit dintre el món de la gastronomia. Bé, jo sóc un client habitual de les anxoves, però avui, en aquest cas, la meva tasca, si no m'equivoco, és una altra. Què em toca a mi ara? Molt bé, ara et toca guanyar el jornal, Sí? pencar un rato, perquè d'arreglat ja hi vas. Ara veurem, et presentaré aquí la Càndida, que fa molt d'anys que es dedica a això, que t'explicarà i et posarà rotllo. Càndida, molt bones. Buenas. Què haig de fer? Agafes el pa, El pal, un pot sí. i... Agafes l'anxova, Sí. fiques aquí a dintre. Aquesta mateixa. I la part més marroneta, no? Sí, molt bé, sí, sí. Ara. Escolta, i tu portes molt de temps aquí treballant o què? 20 años. 20 anys ja. I m'imagino que arribes a casa i les anxoves no les vols ni veure. No, ya me agradan. Sí? Sí, sí, sí. Son muy buenas. I quantes fico en cada pot? Cuando la anchoa es más grande así, con 13 ya tiene bastante. Y le has puesto otra vez al revés, ¿eh? A mí al principio también me pasaba, ¿eh? Sí, no? Sí. Home, després de 20 anys no vull ni pensar la d'anxoves que han passat per les teves mans. Unos 220, 230 me hago cada día. Cada dia. Pues després agafaré una calculadora i t'ho conto, perquè Sí. aquest ritme... Ya tenemos la gobernanta que nos los cuenta ya. Sí, ¿no? Madre de Déu. Bueno, Jo crec que se'm dona millor menjar que sí, a mí me parece que sí, enfrascar, ¿eh? Me parece que el jefe contigo haría poco, ¿eh? Ficar el pot a mi no... Però bueno, jo ja m'he compromès a fer 1.500 pots. Al paso que vas no llegas ni a uno. Tu deixa a mi, ja veuràs. Sempre m'haig de complicar la vida. I al final, doncs acabo treballant. Però, en fi, et seré sincer, a mi m'agrada. I en aquest cas ha valgut la pena, perquè a sobre, doncs he cobrat. Com que has cobrat? Sí, en espècies, però he cobrat. Quina barra que tens. Va, que cal posar-li una mica de sal a la vida, no creus? Sí, però no n'abusis que tampoc és bo passar-se, eh? Els petits plaers són brutals. Jo també en vull.